L'elecció de la Junta de Caixers de Sant Bartomeu del pròxim any va aixecar una forta expectació. El caixer batlle serà el regidor Cesc Pons Borlà. Com a curiositat, aquest Sant Bartomeu sortiran plegats els germans Collfollana, un com a caixer pagès i l'altre com a caixer sobreposat. Bueno, bé, molt bé, i a més amb el germà que serà sobreposat, doncs molt bé. Jo crec que tots els joves li fa molta il·lusió. Jo des del primer any que surt ja comptava els anys que me tocava per ser-ho. El Fabiolet serà Joan Mir, sa capellana Llorenç Sales i Michel Mir serà el caixer casat. L'elecció de la nova junta va servir també per homenatjar Mateu Pons i Joan Pons, caixers que participen en les festes des de fa 25 anys. Enguany sortiran amb una insígnia d'argent a la solapa i a nit els entregaran una plata amb el seu nom. Jo vaig començar el 92, sempre em record per l'any de les Olimpiades, no? I era molt semblant ja. Tal vegada hi ha més turistes, eh? Però la gent de Menorca ja agafava el cotxe i anava a omplir la plaça de cada poble. Durant el ple es va entregar el 36 Premi Literari Francesc del Branca a Josep Coll Marquès per als tres fills del Ferrer de Ferreries i una distinció especial a Antònia Florit per la seva labor a la biblioteca del poble.